Mira, jo sóc en Jaume Vell, sóc d'aquí Sant Cugat, com l'apellido diu, i d'una masia molt antiga d'aquí al mateix poble, no? Que és Can Vell. No? Bueno, jo des de petit doncs, aquí sempre he estat jugant amb els amics, voltant el que és la zona, particularment al voltant de casa, no? Del que és la masia. No? Però sí que doncs, més gran, doncs, en bicicleta i també voltàvem quasi tot el que és la zona que actualment se'n diu zona de la Torre Negra, però d'alguna manera no es delimitava amb la zona de la Torre Negra. No? Home, si comparem el que s'ha transformat Sant Cugat amb aquesta zona, doncs és evident que Sant Cugat s'ha transformat moltíssim. Vull dir, Sant Cugat és un espai en el qual tota la zona agrícola s'ha convertit en zones residencials i aquesta zona, particularment que estem ara, que és la zona de la Torre Negra o de la Rambla de Can Vell, aquesta Rambla de Can Vell data de 1906, que es va crear aquesta urbanització, doncs aquí no s'ha posat ni llum ni aigua. Aigua sí que n'hi ha, però el que és clavegueram i els serveis bàsics, com podríem tindre un autobús, com la Floresta o les Planes que tenen, doncs nosaltres ni tenim això. No? Bé, en el cas meu, particularment, parlant de mi, doncs sí que m'ha afectat molt, doncs perquè jo em veig amb l'obligació de defendre una propietat que té 500 anys d'història i que aquests casos no en tenen de legalismes, d'alguna manera, una miqueta burocràtics i que no van a cap puesto, sinó que al revés, que beneficien només a sectors determinats del poble i si no, l'evidència només heu de fer un vistazo al poble. Vull dir, a mi particularment m'ha afectat moltíssim, perquè si no, jo tinc un espai en el qual necessita uns cuidados i una conservació a la qual no puc fer front degut a aquesta situació d'aquestes sentències. No? Sí, això si trobeu l'ocasió de parlar amb alguns veïns, doncs podreu veure que a l'últim ple de l'Ajuntament que va haver-hi va sortir un veí en el qual ell es queixava particularment d'això, que estem a una urbanització, que és un cul-de-sac, que no té sortida, només hi ha una sortida a la carretera de la Rabassada, per la qual que si per desgràcia hi hagués un incendi, tot i que hi ha les franges de protecció ben delimitades, però a vegades els focs no en tenen de franges de protecció. I llavors potser tindríem algun problema a l'hora d'evacuar aquesta zona, perquè sempre s'ha fet cas omís d'aquest espai. Vull dir, està oblidat. Home, els veïns, d'alguna manera, no s'haurien de canviar el cotxe tan sovint, perquè, lògicament, hi haurien uns espais on circular els vehicles i la gent a peu, podrien tindre zones de carril bici més adequades, s'obririen una sèrie un món nou a dintre del que és la zona de la Torre Negra, que ara només es coneixen camins poc transitats o poc accessibles. Vull dir, però sí que, com abans et comentava, que de petit voltava per aquest espai, doncs sí que puc dir que hi hauria un espai molt més integrador del que tenim, perquè ara podem circular per aquest camí, que és força ample i hi ha força trànsit, però no gran cosa més. Vull dir, sortint d'aquí, els altres camins estan molt tapats i inclús si fa molta calor tampoc és interessant que s'entri degut a que pot haver-hi foc i després com surts d'allà. No? Home, jo no tinc necessitat de proposar-los gran cosa més perquè, a veure, hi ha gent especialitzada que els està proposant coses que tenen molt sentit. I jo no soc cap tècnic i no puc expressar una cosa concreta. Potser a vegades diria coses que no venen al cas.
però és evident que la gent capacitada que hi ha dintre d'aquest àmbit han exposat més d'una vegada doncs, que el que representaria això pel poble i per la gent d'aquest espai. Bueno, en principi, doncs, el que potser recalco una mica és que aquest espai de la zona de la Torre Negra, concretament aquesta carretera de la Rambla de Can Vell, que comunica la Torre Negra amb la Rabassada, es va crear en 1906 perquè obrir una sortida a el que era la carretera Rabassada, que era una via de comunicació important a lo que és la famosa carretera de Gràcia a Manresa, que és la Rabassada. Llavors, doncs, d'alguna manera, reivindicar aquest espai que es torni a tindre en compte a l'hora de si s'ha d'edificar o de més, doncs que almenys d'alguna manera es tingui en compte.